entenc com ningú no li trenca la cara. Però tu has vist tot el que diu? Aquest imbècil que foti el que vulgui. No entenc per què el Ros no m'ha contestat el puto mail. Què li passa a aquest tio? Ja saps com és. La seva germana ha tingut un accident, Nico. El Ros no passaria de l'Eli si sabés que està malament. Doncs no sé què vols que et digui. Almenys ha d'estar flipant, no? Va quedar amb l'Eli a l'aeroport d'Amsterdam. Ell ja no es presenta. Ell li va enviar un missatge superemprenyat i ara passa de tot. No és normal. Ha de passar alguna cosa, en sèrio. Amb la seva i sempre he anat. Vés a saber, potser està fumant porros amb els ocupes i ni se n'ha preocupat. O potser no tenia un duro per anar a un ciber. De fet, el Ros és capaç d'això i va molt més. Ara de qui t'has de preocupar és de la Eli, no del Ros. Vols que anem a veure a l'hospital abans d'anar a sopar a casa el Juan? Potser s'ha despertat. No, els seus pares m'han dit que em trucarien si s'espertava. Hola, bonica, sóc aquí. Has tingut un accident, però ara ja està. Tot anirà bé. Quan podrà anar cap a casa? D'aquí 3 o 4 dies. 3 dies més. Després de tot el que has passat, 3 dies no és res. I la recuperació de la cama no crec que s'allargui gaire. Però és important que la facis. Tens el múscul esquinçat i això val més cuidar-ho. Ho cuidarem, doctora. I això de cap? El què? Que hi ha coses que no recordo. Això és normal. És pel traumatisme cranial. Però no pateixi gens. Les proves han sortit perfectament. Ja, però és que hi ha coses que no sé si han passat o he tingut visions. Quan em vaig despertar em va semblar veure... Són deliris. És absolutament normal. No pateixi gens per això que no es tornaran a repetir. Sí, devien ser al·lucinacions. Vinga, a cuidar-se. Fins demà. Adéu, doctora. Sabem alguna cosa del Ros? No, carinyo. T'ho hauríem dit en arribar. Ja. Ahir vam parlar amb la policia. Per això del Ros? No, pel conductor. No l'han trobat i no en tenen cap pista. Cago en dena. Aquest fill de puta encara se n'acabarà sortint. Un sudoku. Gràcies. Ja ho veus. No és res. Així et distreus una mica. Sí, que ja va bé. Escolta, has rebut algun missatge del Ros? Alguna cosa? No, res de res. Quina merda, tia, ja no sé què pensar. Doncs no has de pensar res. No t'has de preocupar d'això. Preocupa't de la teva cama i d'estar bé. Que jo necessito algú per xerrar fora d'aquí. És que porto una època, Sandra. Can Sarró, el Ros, les seves paranoies, l'Ivan, ara l'accident, Com que li van? ve tot el que va passar. És la primera vegada que em parles d'això? Ja saps que per mi va ser molt difícil. Em vols parlar? M'ha passat una cosa molt estranya. Què? L'altre dia, quan em vaig despertar, el vaig veure. Aquí. A l'hospital? Devia ser una paranoia pel coma, però et juro que era tan real. Penses que era una paranoia, no? Em sap greu perquè sé que t'agradaria que no ho fos. Però si l'Ivan estigués pel barri ja ho sabria. Pensa que hauria anat a saludar el Juan. I a mi ningú m'ha dit res. Tens raó, devia ser una paranoia. Treballes aquí? Sí, a partir d'avui. El de pernil? També. Bon profit. El que et deia. El que és estrany és que l'Eli pensés en l'Ivan quan estava a punt de morir-se. Això va comptar. Jo crec que no és casualitat. Que l'Eli pensés en l'Ivan vol dir alguna cosa. No sé, l'Eli no parla mai d'això. I precisament per això crec que hi ha alguna cosa. Que se li veu a la cara, encara pensa en ell, estic segura. Ja. Creus que a tu et passaria el mateix? Què vols dir? Si estiguessis a punt de morir, amb qui somiaries? Amb el Ros o amb mi? Què són aquestes borrades? No m'ha respost. Jo a vegades flipo amb tu, t'ho juro. I em sap greu, però no tinc ganes d'imaginar-me què faria si estigués a punt de morir-me. Necessites alguna cosa? Si em pots portar la bossa? Aquesta? Sí. Que descansis. Gràcies.
Perdona, on era? T'explicava això de les cases. He estat a totes aquestes. La majoria són a Amsterdam, però he anat també a unes quantes als afores. I què? Res de res. Ni hi ha estat, ni l'han vist, ni res. O aquest paio no ha estat a Amsterdam o hi ha anat de camuflatge. M'ho imaginava. Què és el que t'imagines? Hi ha alguna relació entre el ros aquest, Amsterdam i l'encàrrec de l'Urpinell, no? Això és evident, però què és el que hi ha? Potser... Hi ha diferents opcions, però només una dona sentit a tot. Ei, quina sorpresa. Estàs sola? Sí, m'ha agradat a menjar alguna cosa. Com estàs? Bé? Eli, t'he d'explicar una cosa. Què passa? Iago, no m'espantis que no estic per espantar-me, eh? No, tranqui. La Sandra m'ha explicat això del deliri. Què del deliri? Això que et va semblar veure l'Ivan. Vaja. No sé per què havia de dir res. Eli, no t'enfadis amb ella. Si en el fons és millor que m'ho hagi explicat. No estaves delirant. Com dius? Que l'Ivan va estar aquí. Va venir a casa a veure el Beni. I quan li vam explicar tot això de l'accident, el tio només sentir-ho va sortir corrents cap aquí. Si és a Barcelona. Ara és a Madrid per feina. Es veu que el seu vol feia escala a Barcelona i va passar un parell de dies per aquí. Em va dir que ara està treballant a l'ONG del... Com es diu? La parella de la seva mare? Sàhara. Sí. Podries haver dit. Ja ho sé. I sé que encara que no ho diguis per tu és important. Però com que no n'havies dit res i tampoc sabia si us havíeu vist o si t'havia trucat, doncs vaig pensar que era millor no ficar-m'hi. Sí, no passa res, ho entenc. Escolta'm, i per què no el truques? Passo. Si no ha donat senyals de vida, deu ser per alguna cosa, no? Fent veure que no passa res, no evitaràs que passi. És que no passa res, Iago. Eli, sí que passa. Passa que estigui on estigui i faci el que faci, pensaràs en ell. I t'ho dic per experiència. Tu què penses, que perquè el Max sigui a l'altra punta del món jo no penso en ell? Doncs hi penso cada dia. Hi penso fins i tot més que abans. Jo crec que hi ha parelles que per molt difícil que ho tinguin i per molt lluny que estiguin, doncs que estan connectats. I sé que sona estúpid, però jo crec que és així. I, Eli, com més intentis no pensar-hi, més hi pensaràs. Eli, si ha vingut fins aquí només per veure't és per alguna cosa. Per curiositat. Va. Pots agafar el telèfon d'una vegada i trucar-lo? No siguis tossuda. Però si te'n mors de ganes. No, no puc. L'Ivan ha fet coses que no li puc perdonar, Sandra. Va. Es va passar, però ho va arreglar després. I al final amb Can Xarró es va portar molt bé. No pot ser tan rancorosa. No és només això. Bueno, doncs què és? Són coses que veig d'una manera i no puc veure d'una altra. Ja, però què és el que no pots veure d'una altra manera? Coses que no saps i no et puc explicar. A mi em sembla que t'has d'oblidar de totes aquestes coses. Començar a pensar en què vols tu. Em sembla que les dues ho sabem. Què és el que vols.